Què volies? Em poses un cafè, sisplau? Sí, un moment. Hola, guapa. Hola, ja et Com les birres? Sí, un moment. Què és nova, com el que treballes aquí? Bueno, fa just una setmana, a part. Ah, no, per saber-ho. Bueno, i a quina hora acabes? Podríem anar a fer una volta o no sé, Sí. voltar per aquí fora. Bueno, pero te he demanat dues cerveses, ¿no? ¿Por eso qué és? Però voleu fotre el favor de pirar d'aquí? Però i tu quitas quan saques? Bueno, no passa res. Calma. És igual, anem a un altre lloc i ja està. Sí, per favor. Aneu a pastar ja, o sigui...